Per qui no ens conegui, tot i que veig cares conegudes per aquí i noms coneguts, la Rocío i jo, juntament amb una altra sòcia, la Eli, formem part de la cooperativa NUS. Som una cooperativa formada per un equip interdisciplinar que venim del món social i educatiu, una part, i l'altra del món de les arts escèniques, i que des de ja fa anys estem treballant molt al voltant de la prevenció de les violències masclistes, també d'altres violències o opressions que vivim en la nostra societat. Al final el que fem és crear accions, espectacles, processos per abordar una mica les desigualtats de poder que tenim en el nostre context des de la creativitat, tenint en compte la cura i sempre una mirada feminista i comunitària. El projecte que us presentem avui, el recurs que us presentem avui, l'hem anomenat Veus i són 3 càpsules audiovisuals curtetes que hem elaborat al llarg de l'últim any. Aquest projecte neix en plena època de pandèmia, perquè fins ara nosaltres érem molt fans de la presencialitat i del contacte, però com a molts i a moltes, la pandèmia ens va aturar l'activitat presencial durant molt de temps i ens va sorgir el neguit de veure que totes les activitats de prevenció dirigides sobretot a joves que fèiem nosaltres o altres companyes des d'altres entitats s'estaven aturant i que, a més, també s'estaven aturant els recursos associats a aquesta prevenció. En aquell moment, tot i que nosaltres som fans de la presencialitat, vam voler apostar perquè aquesta prevenció no s'aturés i poder arribar també als i les joves de tot el territori i també en moments de confinament o pseudoconfinament. I aquí ens vam liar una mica la manta al cap a fer un recurs audiovisual, que fins ara no havíem fet. Fent-lo, i també amb els canvis que hi ha hagut en la pandèmia, ens hem adonat que no és només això, que també ens agrada poder tenir un recurs que acompanyi la nostra feina. Nosaltres fem molts tallers puntuals i ens agrada poder deixar a mans de les persones que estan dia a dia al costat de les joves, professorat, educadores, monitoratge, etc., un recurs que els pugui ser útil o que us pugui ser útil en la vostra tasca o que pugui donar continuïtat a la nostra. Treballar una mica de la mà, les que fem accions més puntuals amb les que estan dia a dia, per exemple, en centres educatius o centres d'educació informal, no formal, etc. Des de fa anys que treballem al voltant de les violències masclistes i a l'hora de pensar aquest recurs vam voler posar el focus en des d'on s'estan produint aquestes violències. Ja portem molts anys treballant sobre qui les rebem i ara ens semblava interessant aquest canvi de focus. És per això que vam decidir centrar totes les càpsules al voltant de la masculinitat. També, per acabar-vos de parlar una mica de què va el recurs, la idea era acompanyar-les d'un dossier pedagògic. Els vídeos ens semblaven interessants, però també ens hem adonat que moltes vegades professorat, monitoratge, etc., es senten una mica mancats d'eines, hi ha una mica aquest imaginari, a vegades és una sensació, a vegades és una realitat, però d'eines molt aterrades, molt pràctiques que els puguin ser útils per donar continuïtat a aquestes accions. Així que les càpsules venen acompanyades d'un dossier que proposa una activitat de caire reflectiu per cada càpsula. El podem veure una mica així a grosso modo, Rocío, si el vols compartir. També el tindreu disponible per descarregar-lo. Ara no entrarem en detall en les activitats que proposa perquè hem intentat explicar-les de forma molt detallada i seguint uns passos, però sí que us volíem ensenyar una mica que hem posat el focus en fer una petita activitat per cada càpsula, tot i que la idea és que aquestes càpsules cadascú se les pugui apropiar i pugui desenvolupar noves activitats al voltant d'aquests vídeos, i que en la primera part del dossier també hem intentat fer l'esforç o hem volgut compartir algunes pautes que a nosaltres ens són útils en la nostra tasca diària a l'hora de dinamitzar grups. Les eines estan molt bé, els recursos tangibles estan molt bé, però hem vist també en la nostra pràctica que a l'hora de dinamitzar els grups també hi ha relacions de poder desiguals dins dels propis grups i que un debat no s'improvisa ni funciona sempre només llançant una pregunta, que és interessant que acompanyis aquest debat o que sàpigues com dinamitzar-lo i detectar les pròpies dinàmiques de poder que hi hagi dins dels grups. Això també ho hem volgut resumir dins el dossier, per això fa que sigui una miqueta llarg,
que hi ha bastant de text, però em semblava que era interessant. També, com que les activitats que proposem són de caire molt de generar debat o reflexió, veureu que acompanyem les activitats de possibles preguntes pel debat vinculades a una pinzellada sobre la temàtica que ajudi també a la persona que estigui utilitzant aquest recurs a tenir una mica més de coneixement o a tenir algunes preguntes que es poden fer arrel dels vídeos. Sempre ens podem seguir formant, però volíem un recurs que qualsevol persona pugui començar a estirar del fil i aplicar. Per últim, explicar-vos també la col·laboració amb el Teo. El tema de la masculinitat, de fet, amb el Teo ens vam conèixer partint d'uns tallers sobre masculinitat i des d'allà ja vam tenir com molt bon feeling a nivell professional i ja va quedar com una espineta de hem de fer alguna cosa amb això. Llavors, a part de convidar-lo aquí avui amb ell també ens ha ajudat i ha col·laborat en la creació o en els continguts d'aquestes càpsules, assessorant-nos una mica, i ens hem inspirat també en les mancances que el Teo ens compartia, de dir, ostres, a vegades ens falten recursos per mostrar exactament això o això altre. I això determina una mica les temàtiques que en alguns casos, les temàtiques que aborden les càpsules, que ara no desvelaré, perquè prefereixo que les veieu primer. Aquí esteu veient una mica el dossier i, si us sembla, com que el podreu llegir detingudament, passem ja a mostrar-vos les 3 càpsules. Si vols, Rocío. Doncs comencem amb la primera, que es diu Ratllada total. No puede evitar Piqué a Valdés. Esperemos que no sea nada. Salta el doctor Pruna con uno de los oficios del Fútbol Club Barcelona. También ha estado rápido Pep Guardiola Mantán. Punto por si acaso. Vamos a ver. Estoy súper rayado. Necesito hablar con alguien. ¿Viste el partido de ayer? Quin golaç, tio, va marcar el cabron, Ya ves. Se la va treure. Buenísimo, Están en racha, tío. Però tu què cony foties, tio, que no estaves al bar? Va, Rafa. Ahora sí, va. Vamos, Rafa, venga. Que estaba como un poco de mal rollo, tío. ¿Y eso? No vayas tan a saco, que va a pensar que eres un sensible. Estoy un poco rayado con Ana. ¿Que estoy rayado con Ana? ¿De qué? ¿De qué? Que estoy rayado con Ana, pero... Si llevo 3 días llorando. Va, tio, però les ties, ja saps, ens porten sempre pel camí de l'amargura. Això ja ho saps tu millor que jo. Parlant de l'Anna, ahir la vaig veure, tio. Estava en un parc com fent... Estava plorant i estava fent com corralito amb les amigues. Ties, ja saps com va. ¿Estaba llorando? Tu no et raïs, tio. Passa d'ella, ja està. Punt. Compte, tio, compte. No et fiquis en aquestes mogudes que et tocarà parlar de coses difícils. No, no. Pues claro que me rayo. Se lo estoy pasando fatal. Carta. Hay muchos peces en el mar. Buah, pedazo de consell que li acabo de donar. És que això... Clar, que no et digui que sóc un tio amb les coses clares. Collons. ¿Pero qué dice de peces? ¿Qué peces? Yo... Joder. Pero si yo no quiero... ¿Qué peces? ¿Qué peces? Yo ahora no quiero ningún pez. Yo... ¿Qué peces? Yo es que lo que quiero es... Hablar con ella. Hablar con ella, dejarlo todo un poco claro y aclararme esta cabeza. Sí, igual tendría que hablarlo... No me jodas. ¿En serio? No, tio, no t'arrosseguis. Hòstia, parla. Diu, no, tio, seria arrossegar-te i tu no t'interessa que t'arrosseguis. No, per res. Tu vés-me a casa amb mi, mira, jo ho reconec. De química no tinc ni puta idea. Però de paves sí que sí. Per cert, juguem o què?
¿Jugar? ¿Jugar ahora a qué? ¿A qué jugar? Lo que yo quiero ahora mismo es ponerme a llorar. Tirarme por el suelo, ponerme a llorar. Y lo que necesito es que alguien me coja y me diga que va a salir todo bien. Y que me abracen. Y que me escuchen también. Echamos una partidilla, así que... Venga, va. Rafa, tío, que... A ver, que no sé cómo decírtelo esto. Tío, que es que si necesitas hablar, o no sé, tío, o lo que sea. ¿Sabes qué? Que a mí, yo creo que soy la persona indicada, ¿sabes? Que te veo mal desde ya hace días y tío, que creo que conmigo puedes hablar, ¿vale? Si quieres, si no... Sí, bro, tío. No, es que... En verdad la has clavado, tío, porque últimamente estoy un poco rayado. Con el tema de Ana y tal, estoy un poco rayado. ¿Y eso, tío? ¿Qué ha pasado? Nada, que no es como antes, tío. No es como antes. Noto que no le gusto como antes, ¿sabes? Tío, ¿y eso a ti cómo te hace... Sí, ¿cómo et fa sentir, tío? ¿Qué notas tú? Vaya, me noto mal, tío. Me noto como una mierda, tío. Yo me siento... Me siento muy pequeño a su lado y... No sé, tío. Es como que no siento eso del principio de... Cuando ella me miraba, ¿sabes? De notarme como que estoy todo bueno. No me hace sentir así ya, ¿sabes? Pero, tío, ¿tú has hablado con ella? ¿Heu parlat els dos o...? Al igual, tío. Al igual le digo, ¿sabes? Al igual le digo esto, tío. Se va a pensar que soy un... ¿Sabes? Tío, però joder, si estàs malament, tio. És que si estàs malament has de parlar amb ella. És que potser t'estàs ratllant per res, tio. Potser ella no sent això que estàs dient, tio. O potser si està ratllada és perquè no li dius això, saps? Mira, si vols, el que podem fer és... T'invito a sopar. Val, anem a mi casa, t'invito a sopar. I ho parlem amb calma, si vols. Val? ¿Sembla? Pues yo creo que es lo que más necesito ahora, tío. Ah, tío. Ya está. Sí, tío. Buah, bro, tío. Buah, yo creo que... Es que te abrazaría, tío. Bueno, tío. Te abrazaría porque... Tío, que pasa Es que como los colegas. Es o sea, que no. estoy muy rayado y me has ayudado, tío. Y... Ya, tío, no te... O sea, no. Fua, te abrazo, Venga, tío, va, ¿vale? Venga, va. Te abrazo. Venga. Venga, va. Venga, tío. Ya está, tío. Venga, ya está. Ya está. No puede evitar Piqué. Valdés. No sé qui té el micro encès, si podeu tancar el micro, que se sent com teclejar. Sí, crec que és la Sílvia, pot ser. Si no, Rocío, tu com a administrativa pots mutejar la gent, és una mica lleig, però... Vale, doncs aquesta és la càpsula més llarga de totes. Ui, perdó. O sigui, jo no... Que s'ha quedat reproduint-se. Volíem com una mica, doncs això, inspirades pel que ens deia el Teo, com de manca de referents on hi ha tios que es cuiden, no? O que expressen els seus sentiments. Hi havia una manca audiovisual com, sí, al voltant d'aquest tema, no? I volíem posar com un exemple de què passa quan tenim totes aquestes veus al cap, no? Que són les veus de com han socialitzat, no? I en el cas dels nois, de com els han dit el que han de fer, el que no han de fer, o el que han de dir o el que no han de dir. I volíem veure com les dues cares de la mateixa moneda. Una en la que què passa si no parlem, què passa si no podem tenir aquests espais i què passa quan sí que les tenim. No en el sentit de varita màgica i ara de cop que guai quan passa això, perquè no sempre passa, que és el que ens trobem moltes vegades en les aules, però sí com veure què passa quan sí que succeeix.
Us posem la segona càpsula, anem una mica a pinyon, però preferim tenir temps perquè el Teo ens pugui explicar coses. Anem per la càpsula que hem titulat Veus porno. Mare meva, tio. Mira això. Hòstia puta, tio. Què té tant? Joder. Tío. Locura. ¿Quién te manda pasar eso? Heavy. Joder, quina perra, Que ¿quién me lo pasa? Mi tío, no. ¿Tu tío? Me lo pasa mi tío. Sí. Sí, el otro día me contó que quedaban, o sea, se pillaban unas cintas de cassette, quedaban ellos, o sea, todos, para sus colegas tal, y se veían ahí el porno juntos. ¿Todos? A la old school. Sí, te lo juro. Sí, me ha enseñado unos vídeos. O sea, unas tías, pero... O sea, tope guarras. Però tope guarres. Tio, però com les d'ara, tio, que parlen molt, però després a l'hora de la veritat, elles són igual. Els agrada el sexo duro, tio. Tio, però a veure, jo no m'imagino les de classe amb aquest plan. Tio, que van d'alliberades, però tu després, a l'hora de la veritat, tu has de ser un macho man, tio. Si no, ja pots pirar, saps? Mira, jo l'altre dia em vaig liar amb la Gabriela. Què va? Tio, Em i no ho vaig liar vas amb la dir? Gabriela i Però, tio... I mira, quan ens vam liar, jo la vaig agafar del coll, li vaig fotre catxetes al cul, i t'ho juro, la vaig posar fina. I Puto crack. sí que és veritat que al principi em va mirar una mica com, què fas, saps? Com una mica amb mala cara. Però després, Què? després no vegis, tio. Es flipava, no? Clar que es flipava, home. Tio, a les ties els encanten aquestes coses. De veritat, abans i ara. Bueno, però a veure, dependrà de la tia, no? Vull dir, li vas preguntar si li havia agradat? Bro, Pregunta. no empecemos con el rollito marica que ens coneixem. En sèrio creus que em posaré meitat del tema a preguntar-li si t'està agradant, si no t'està agradant? Sí. Hòstia, tio. Dispensi. No. Per favor. Corte de rollo heavy, tío. No, però és que... A veure, tu com saps que li agrada? Com lo sabes? Tio, jo sé el que els hi agrada. Saps? Jo conec a moltes ties, ja em coneixes, joder. I també sé el que m'agrada a mi. Tu no ho saps o què? No empecemos con el rollito marica que... Un empotrador com jo, però què vols que li agradi, tio? Claro. Vale, doncs, amb aquesta càpsula una mica el que volíem... Ens vam adonar com que moltes de les violències sexuals que tenen origen en la manca d'educació sexual que hi ha als instituts en general i a falta d'educació sexual i de referents, el que agafem són els del porno, que tenen una mirada molt esbiaixada i molt violenta i real de les relacions sexuals, com a relacions que no existeixen. I vam voler treballar com els joves a vegades tenen pràctiques violentes sense comunicació amb les seves parelles i com han de continuar amb l'estereotip aquest del macho man que diu el personatge del Jordi. Clar, aquí al final sobretot volíem parlar d'això, de la manca de comunicació, no que a les ties els hi pugui agradar o no el sexo duro sí o no, sinó que com saps que els hi agrada si no parles amb elles. I per últim, volíem treballar no només amb els joves, perquè si no sembla com si els joves fossin els únics que tenen temes al voltant de la masculinitat i que són els violents, i vam pensar en fer també apel·lar al món adult. I en aquest cas vam fer servir els profes com a exemple
del món adult. Aquesta càpsula es diu Professors i us la comparteixo. Ja va anat. Has llegit els exàmens o què? Mira. Què va? Si a sobre he hagut de substituir a la Lluïsa de català, no he tingut cap hora lliure. És que Quarta m'ha preguntat. Estan revolucionats amb que arriba el pont i avui ha costat un merder. Sí, eh? Mira, l'altre dia aquests em van muntar un pollo. Ah, sí? Sí. El Pol. Li va tocar el cul a la Clàudia. Buah. No, vaig haver d'aturar la classe, eh? És aquesta classe, eh? Home. Estan tot el dia barallant-se, que si Bueno. masclisme, que si feminisme... Sí, sí. Jo els hi vaig deixar claríssim, eh? Els hi vaig dir, a la meva aula no penso tolerar cap acte masclista. Home. Molt bé, tio. Molt bé. És que ens hi hem de posar, no? Tot i que costi... Haurem de treballar el tema del consentiment, oi? Uah, es pot ser més mono que aquest goril·la? Tio, em flipa aquest docu. A mi em passa amb els docus d'animals que em posen molt burro. Doncs jo avui no tinc massa el dia, tio. No deixo de pensar-lo de la meva germana. Carinyo. Va, no pensis en coses tristes. I anima't una mica. Ja. No és tan fàcil, no sé. Ja, amor, però és que fa 2 setmanes que no ho fem. Ja, però és que últimament tinc el cap a una altra banda i no estic massa pel tema. A més, és que estic molt estressada, tio, que no... Va, amor. No em deixis així. Que ja saps com m'agrada quan et poses en plan pantera. Amor, que no. Molt bé. Doncs res. Ja demanaré cita a la senyora quan li vagi bé. I apaguem el puto documental. Sí, clar. Al final som els seus referents. Sí. No? Va. Adéu. Adéu. Doncs això, una mica volíem posar el focus en el món adult, no? I de les violències que generem com si no tot ho tenim resolt, no? I sí, que volíem posar aquesta responsabilitat també una mica en el món adult. Doncs... Afegir, Rocío, que en aquesta càpsula no està pensada perquè qui vulgui utilitzar les altres dues acompanyant els seus grups de joves faci un petit exercici d'autorevisió o d'autoreflexió. Sovint són persones adultes les que estem a prop de grups de joves i encara estem en una societat bastant adultocèntrica en què sembla que hem de dirigir tota la prevenció, tots els continguts cap al col·lectiu jove, quan les persones adultes no ho tenim tot resolt, i ens sembla interessant que això es pugui posar sobre la taula i que aquesta càpsula es pugui utilitzar tant a mode d'autoreflexió, aquí és un exemple, però on estic jo, des de quin rol i com estic jo relacionant-me amb aquesta temàtica, i també una versió d'utilització d'aquesta càpsula és també compartir-la amb els grups de joves. També per estar mostrant, les altres dues hem intentat fer-les en un ambient molt de joventut perquè hi hagi identificació, però també podem mostrar que és un tema que ens travessa a tots i totes i que no és una problemàtica només seva. Llavors, la càpsula es pot utilitzar de diferents maneres, però sí que ens sembla interessant que qui vulgui acompanyar l'utilització d'aquest recurs faci una petita
es faci una petita mirada autocrítica. I l'activitat que acompanya aquesta càpsula en el dossier va precisament d'això. Sí. Us fem arribar via xat on teniu el link per descarregar-vos el dossier i les càpsules, perquè li doneu un ull i podeu... Està en Creative Commons, ho podeu compartir amb la gent que vulgueu i fer-ho arribar a tothom que vulgueu. La idea és que quan més el treballi millor. I fins aquí deixem pas una mica al Teo. Sí que volíem agrair una mica que aquestes càpsules han estat possibles gràcies a la col·laboració amb les institucions que ens van donar una petita subvenció per poder-les fer i el Teo per la part d'inspiració. Així que us deixem amb el Teo Pardo, que ens parla una mica de masculinitats. Sí, per presentar-lo, per a aquelles persones que no el conegueu, el Teo és un activista trans i feminista, intèrpret de llengua de signes, professor de secundària i de formació, expert en educació sexual feminista, tant en petits com grans. I en l'actualitat és professor de biologia pel Departament d'Educació i formador per diferents entitats i institucions. Espero no deixar-me res, Teo, i si no ja completes tu la teva presentació. No, estupendo, ho has dit tot. De fet, ara ho deies i pensava, igual hi ha algunes coses que estan quedant una mica antigues i les he de treure, però bueno. Doncs moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per convidar-me, em fa molta il·lusió estar aquí i moltes gràcies per generar nous materials que ben bé que la gent que ens hem dedicat o ens dediquem a treballar masculinitats a les aules suem tinta per trobar recursos. Llavors, gràcies. Vull dir que ens aniran molt bé i jo penso molt fer-los servir. Una mica us explico una mica des d'on parlo, una mica què us explicaré i comencem. He fet un PowerPoint, que de fet ja el tenia fet reciclat. No seria honest dir que l'he fet de nou perquè no és veritat. Per pensar una mica com treballem masculinitats a les aules, però abans us explico una mica des d'on. Jo m'he dedicat durant molt de temps a l'educació sexual, amb petits i amb grans, però sobretot amb adolescents, i durant molt de temps he fet treball amb grups només de nois. I això, juntament amb la meva experiència trans, amb la meva experiència d'haver viscut molts anys sent una noia i ara viure sent un noi, doncs em col·loca en un lloc molt particular. De fet, quan vaig començar a treballar amb grups de tios, clar, jo no porto tant de temps evitant la masculinitat, diguem, i hi havia moltes coses que jo veia allà que passaven que flipava perquè deia, ostres, com jo vinc de ser una lesbiana feminista i des dels feminismes hem pensat molt sobre el masclisme, sobre les violències, sobre la sororitat, sobre l'empoderament, però certament sobre la masculinitat, o almenys jo des de l'entorn des del que venia, doncs no hi havia pensat tant. I llavors em trobava allà en situacions que deia, uala, i esto? I des d'això, des d'aquesta experiència de treball a les aules, és des d'on jo he pensat algunes coses sobre com treballem la masculinitat, una mica perquè m'hi he trobat, vull dir que moltes vegades per això em trobava treballant amb grups de nois, que jo sempre deia, aquesta és la meva penitència per haver transitat al costat del privilegi, perquè les persones que heu treballat amb grups de tios o amb grups on hi ha masculinitats que acaben segrestant la dinàmica, diguem, sabreu que és dur. Total, que us compartiré una mica alguns recursos, algunes coses que he anat pensant al llarg d'aquest temps. La meva proposta és intentar xerrar 45 minuts, intentaré ajustar-me, que jo soc molt roger, i deixem l'última mitja horeta així per comentaris, preguntes, debat, que jo superobert a seguir pensant juntes, que al final jo moltes coses de les que us explicaré les he treballat a l'aula, però moltes coses col·legues que han pensat molt més que jo sobre la masculinitat, que m'han explicat i que m'han fet pensar. Vull dir que, igualment, si mentre jo vaig xerrant
algú li ve una pregunta al cap, tipus, ai, aquest autor del que... No parlaria molt d'autors, però bueno, aquest únic autor el que has citat, com es deia, ho pots tornar a dir? Us desmutegeu i m'ho pregunteu en el moment, I si no, doncs al final deixem un espai de debat. Vale. Vaig a compartir pantalla, així amb el PowerPoint que em servirà de guia i també per fer algunes coses una mica més visuals. Llavors, no mireu un moment, perquè fins que no posi la presentació, tanqueu els ulls. Bueno, qui no els tanqui tindrà l'espoiler, No mireu. Encara no. Jo, espera, que us avisaré, encara no. Vale, ja podeu mirar. Molt bé, aquesta és la portada. Jo, si no hagués estat tallerista, hagués estat dissenyador gràfic, com veieu. Vale, aquesta és la primera diapo, que per mi és de les més rellevants de totes. I la qüestió és, o sigui, jo crec que aquesta pregunta és una pregunta que ens hem de fer. Si volem fer servir aquestes càpsules o en general quan pensem en treballar masculinitats, a l'aula, a l'esplai, al centre, a la sala de profes o a on sí que volem treballar masculinitats, la pregunta del milió és per què volem treballar masculinitats? Perquè sembla una obvietat, però no és evident. Hi ha gent que vol treballar masculinitats per molts motius diferents. Gent que diu no, perquè els meus alumnes no demostren les seves emocions i vull que les demostrin més, vull que es relacionin millor entre ells, vull que, no sé, siguin una mica més profunds, siguin una mica més sensibles, no? Totes aquestes qüestions apareixen quan pensem en per què volem treballar masculinitats, però jo crec que si volem treballar masculinitats, a part de tot això, que també, és perquè hi ha una qüestió clau i connectar amb aquesta qüestió ens permetrà plantejar-nos com volem treballar masculinitats, perquè si el que vols és treballar masculinitats perquè els teus alumnes, et dic alumnes o en general, o el grup de tios amb el que estàs treballant, el teu grup de noves masculinitats, pugui expressar millor les seves emocions, doncs treballaràs d'una manera, però per mi el moll de l'os és aquest, no? Volem treballar masculinitats perquè les masculinitats són les grans reproductores de violències, no? Llavors, volem treballar masculinitats perquè fem una anàlisi feminista del món patriarcal en què vivim. Llavors, pensem que les masculinitats són les grans reproductores de violència i reprodueixen violències cap a les dones, cap a si mateixos, cap a persones LGTBI i cap a altres tios. Evidentment, en graus diferents, vull dir que no és la mateixa violència la que reprodueixen cap a les ties del seu voltant que cap a si mateixos, però en general, així com a punt de partida, pensar això, que si volem treballar masculinitats és perquè les masculinitats són les grans reproductores de violències. I la violència, com ara veurem, té molt a veure amb el poder. Llavors, per començar a pensar, crec que és important començar a pensar com entenem la violència o què entenem per violència. I crec que més o menys estarem d'acord, però hi ha moltes maneres de conceptualitzar la violència. Hi ha gent que parla de la violència vinculada al desconeixement, per exemple. És que, parlant de violències LGTBI-fòbiques, per exemple, és que la gent no sap, tal... Bueno, a mi aquesta visió em sembla una visió una mica naïf de la violència, i crec que és important que puguem fer anàlisis profundes de la violència. Per això, moltes vegades des dels feminismes es fa servir un model, que és el model de Galtung. Galtung era un sociòleg que entre els anys 60 i els 90 del segle passat va elaborar un model que segurament coneixeu perquè es presenta en forma de triangle o en forma de piràmide de les violències, a vegades en forma d'iceberg, on a la part de dalt de tot hi hauria la violència directa, cops, insults, violència psicològica fins i tot, i als dos vèrtexs de baix hi hauria la violència cultural o la violència simbòlica, la més vinculada a la representació, acudits masclistes, etc. Tota aquesta violència que té a veure amb generar una idea o un entorn on la violència directa és possible, generar aquest concepte de que hi ha vides que efectivament valen menys, i l'altre vèrtex que seria el vèrtex de la violència estructural.
Una mica, no entrarem molt en el triangle de la violència, però conceptualitzar la violència des d'aquí ens permet veure diverses coses. Primer, que quan abordem violència masclista, estem abordant violència masclista i que aquesta violència al revés no existeix, perquè estem parlant d'una violència estructural que té tota una estructura que l'està sostenint. Per tant, quan hi ha una noia a l'institut que li fot una hòstia a un noi i li diu «Ai, para!», no és el mateix que quan hi ha un tio a l'institut que li fot una hòstia a la seva nòvia. Vull dir que ho analitzem en prismes diferents perquè la lògica d'aquestes dues violències és diferent. I a nosaltres ens interessa analitzar i abordar la violència que està sostenint tot un sistema de poder. Per això diem que poder i violència són dues esferes hiperconnectades. Ens permet això també entendre que la violència no és mai, en cap cas, un fenomen individual i que, per tant, quan fem un abordatge únicament des de les qüestions de la violència directa, ens estem oblidant que aquesta violència directa és possible perquè hi ha tot un context i tot un entorn que la permet. Bàsicament sobre això. Llavors, aquest seria un dibuix possible, un model possible sobre aquesta piràmide que ens permet entendre la violència, que a mi m'agrada perquè és una piràmide feta de personetes i una mica ens permet pensar com al final aquestes violències no només hi ha persones que les reben, sinó que hi ha persones que les exerceixen. Majoritàriament tios, per això volem treballar masculinitats. Llavors aquí, en aquest dibuixet, a la base hi hauria les violències probablement més simbòliques i a mesura que anem pujant són violències més greus o més directes, més visibles també, que més són socialment reconegudes com a violència, però que les violències de dalt no serien possibles si no hi hagués tota una base social de tios que estan sostenint-les. Total, quan jo... Estem encara a la intro, Una de les maneres que jo he fet servir per treballar masculinitats amb joves ha estat demanar-los quins eren els seus models de masculinitat i treballar a partir d'aquesta idea dels models de masculinitat. Moltes vegades, quan ho intento, és difícil, pensant quins són els seus referents, és difícil a primer cop d'ull, en un primer intent, perquè quan els dius qui és el teu referent de masculinitat, en general et diuen ningú o jo mateix. Però si rasques una mica, jo què sé, una relaxació i una visualització i no sé què i no sé quantos, i llavors quin tio, com t'agradaria ser d'aquí uns anys, a qui t'agradaria semblar-te, no sé què, al final acaben sortint referents de masculinitat. Aquí us n'he posat uns quants. El Rubius, Gerard Piqué, gran referent de la masculinitat catalaneta, C. Tangana i l'altre, que no me'n recordo com es deia. Bueno, abans d'hora. Total, que surten tots aquests, la Roca Johnson és el del mig, que m'ha sortit molt més sovint del que em pensava. I sempre, pràcticament, a tots els grups apareix mi padre com a referent de masculinitat, cosa que a mi no deixa de sorprendre'm, perquè penso, com pot ser que en una societat de paternitats tan absents, els pares segueixin sent referents de masculinitat pels joves d'avui dia. És una cosa que em té molt impressionat. I també perquè em fa pensar que si penséssim en referents de feminitat, que ja ho sabem que és una altra cosa i que no funciona exactament igual, però moltes noies anomenen a les seves mares com referents de cura, de carinyo, però no sé si d'aquesta manera com a referents de feminitat. En canvi, referents de masculinitat, ostres, el meu pare apareix quasi sempre. I penso, clar, si el meu pare és un referent de masculinitat i hi ha una quantitat de pares absents tan alta, doncs, clar, quin és el referent? Això permet explicar moltes coses. Llavors, quan treballem referents, jo una mica que el que intento és veure una mica com, o sigui, que ells puguin veure com són aquests models. Clar, ja us ho dic que
el treball de referents no té l'objectiu, o l'objectiu últim no és transformar els seus referents. Bueno, jo què sé, amb un treball de molt de temps, però transformar els seus referents és molt difícil perquè són referents forjats al llarg de molt de temps. Llavors la qüestió igual no és tant intentar canviar els tios que els hi molen, perquè és una cosa molt complicat, però sí que es puguin adonar d'unes quantes coses. Llavors, una mica que el que fem és una pluja d'idees de aquests tios, com són, què veieu? I sempre diuen, són guapos, són rics, tenen èxit social, lliguen molt perquè tenen molts diners, són autosuficients, jo els pregunto, com resolen els seus problemes? Doncs amb violència, o tal, necessiten ajuda o s'ho fan sols? No, s'ho fan sols, Bueno, una mica com aquest model de masculinitat clàssic, són molt més racionals que emocionals, tenen molt d'autocontrol emocional que no autocontrol sexual, estan molt capacitats per la vida pública perquè tenen una gran capacitat de control emocional i de raonament, totes aquestes coses. Clar, això és el que surt una mica d'entrada, l'anàlisi del model clàssic de masculinitat. Però, de fet, quan analitzem models de masculinitat, podem fer una anàlisi una mica més complex o més interseccional, perquè, a part de tot això de ser forts, valents, guapos, exitosos, no sé què, autosuficients i tal, quasi tots són joves, quasi tots són blancs o el més blancs possibles. Per exemple, el reggaetonero deu ser dels reggaetoneros més blancs de tot Puerto Rico, diguem, els reggaetoneros en general són bastant blancs, sent que el reggaeton emergeix en un context molt racialitzat. Vull dir que al final, i no és casualitat, vull dir que quan fem aquesta anàlisi una mica més interseccional dels models de masculinitat, veiem que tots són rics, que tots tenen pasta, que tots són guapos, que és una cosa molt relacionat amb la classe també, que tots són blancs o el més blancs possibles, com que al final jo els intento connectar amb, primer, aquest model de masculinitat és una ficció, i amb això sí que poden connectar. Igual no canviaran els seus models de masculinitat, però veuran que és una ficció, que no hi ha ningú que el compleixi al 100%, que això ens ensenya una cara, però que hi ha una altra cara que no ens ensenya. I, per tant, potser sí que podem treballar, no que canviïn els seus referents, però sí que no tinguin per què comprar el pack sencer. Igual a tu et mola tenir èxit, però igual no cal pensar que has de ser autosuficient amb tot, per exemple. I els intento connectar també, això ja ho he explicat, els intento connectar també amb aquesta idea de que els models de masculinitat són models que a tots nosaltres ens deixen fora, i a ells també. Llavors, com una mica que puguem pensar quin model estem alimentant i estem venerant, quan és un model que a tu i a mi ens deixa fora, que no ens reconeix. Potser podem començar a pensar en no comprar el pack sencer o en pensar en altres models que siguin més inclusius amb nosaltres que no som tan rics, amb nosaltres que no som tan forts, amb nosaltres que no som tan autosuficients o amb nosaltres que no som tan heteros. Més eines. Clarament, aquests són els seus referents, no els canviarem, o almenys no d'avui per demà, però en podem oferir de nous. I en aquest sentit, és cert que els seus referents adults, com mi padre, però també els educadors que estem allà, som grans referents, per bé i per mal, perquè moltes vegades els educadors adults que estem allà tenim moltes coses per pensar que no hem pensat moltes vegades. Jo crec que aquí hi ha una grandíssima feina pendent de pensar quines masculinitats representem, quines masculinitats tenim i com són les masculinitats en l'àmbit socioeducatiu, en relació als joves i les joves, en relació entre nosaltres entre tios i amb les nostres companyes, sobretot. Ara parlarem un moment d'això. I finalment, i això després ho recuperaré també, aquesta idea de treballar amb grups de tios la masculinitat des de l'atac o des de la confrontació és una cosa extremadament difícil o que jo no he aconseguit mai. Llavors,
algunes eines poden ser treballar des de qüestions que els hi puguin interessar. Igual treballar, per exemple, des del trap és una possibilitat, o fer servir el futbol per poder-li entrar al tema. No és que necessàriament estarem tota l'estona jugant al futbol, però que pot ser que necessitem trobar vies d'entrada per poder treballar el tema. Perquè si tu arribes a una aula i dius «Hola, vinc a treballar masculinitat», és extremadament complicat, i es generen moltes resistències. Ells també estan molt acostumats a que posem sobre seu, com que el responsabilitzem de violències que tenen molt a veure amb la masculinitat, però que són molt més pròpies del món adult, i moltes vegades, com que amb els adults no ens atrevim o ens és molt més complicat, posem un pes sobre els joves que estan una mica fregits. Llavors, trobar vies d'entrada una mica més amables a vegades és un bon recurs. Total, el que deia abans, que una de les eines bàsiques de treball és l'autoreflexivitat dels equips, i en aquest cas l'autoreflexivitat dels tios dels equips. Vull dir que hem de pensar, doncs això, quina masculinitat represento, com em relaciono amb ells, com em relaciono amb els meus companys i com em relaciono sobretot amb les meves companyes. I crec que l'àmbit socioeducatiu, a més, és un àmbit molt particular, perquè és un àmbit molt feminitzat, on, com passa a tots els àmbits feminitzats, la masculinitat és molt valorada, cosa que quan és al revés no passa. Els àmbits molt masculinitzats, per exemple, la mecànica, la feminitat no és gens valorada, però en canvi, els àmbits molt feminitzats, de sobte tu ets un tio educador i és molt més fàcil trobar curro que si ets una tia educadora, perquè hi ha moltes ties i molt pocs tios i els tios van molt buscats. Això, que seria una desigualtat estructural, és una desigualtat de la que els tios ens beneficiem en aquest àmbit. Però més enllà d'això, crec que l'àmbit socioeducatiu és un àmbit molt particular on pensar la relació entre educació i masculinitat, perquè és un àmbit on el concepte d'autoritat pren molt d'espai, i és cert que necessitem certa autoritat, podem parlar de què entenem per autoritat, però necessitem certa autoritat per poder-nos relacionar socioeducativament amb els grups des d'un lloc d'educador. I moltes vegades autoritat i masculinitat són cosines germanes, llavors crec que hem de fer una feina molt profunda de pensar quins models d'autoritat estem pensant i estem posant en joc que no passin per representar masculinitats clàssiques, perquè és cert que tu arribes a un grup, sobretot si és un grup de tios, amb segons quina actitud, i et guanyes un respecte que quan arribes amb segons quin altre, aquest respecte és molt més difícil de guanyar, i això, quan et sents insegur, és molt més fàcil reproduir segons quina performance o quin rol. El que passa és que després això ens acaba jugant en contra, a nosaltres i a tot el grup. Llavors, hem de pensar altres formes de vincle amb el grup que no passin necessàriament perquè el grup et reconegui perquè segueixes totes les normes de la masculinitat, sinó igual un vincle més des de l'escolta, des de la cura, des del carinyo, des de la vulnerabilitat, al final. Us explicaré una història, intentaré ser breu. Jo quan vaig començar a treballar sexualitat amb joves, que em tocava treballar, com us he explicat abans, amb grups de tios, a mi em feia molta cosa que sabessin que jo era un tio trans, perquè em pensava, jo els volia explicar coses que volia que els hi arribessin, vull dir que volia que pensés, que això que els hi deia que els hi fes sentit, I pensava, si els dic que soc un tio trans, pensaran, aquest trabolo una mica, què ens ve a explicar sobre follar, que al final és del que jo parlava, I sobretot també perquè no volia que em tractessin malament, vull dir que era un espai relativament hostil per mi i volia que em respectessin mínimament. Llavors no els deia que era un tio trans, em feia molta cosa. I llavors jo feia la meva performance de masculinitat també, em posava uns mitjons al paquet, perquè clar, tu estàs parlant de follar amb un grup d'adolescents i et fan així un escrutini de dalt a baix 15.000 vegades, Llavors jo em posava uns mitjons
d'estiu, perquè pensava, no cal exagerar, a veure si estaràs aquí representant el contrari del que prediques ahir, el tamany no importa, però vinga, calcetines. Llavors em posava uns mitjons finets d'estiu, però que em feien sentir suficientment segur. I doncs allà, no? I ells, moltes vegades, veien allà un tio mitjanament jove, ara ja no tant, però que els venia a parlar de follar, llavors ells volien molt caure molt bé, no? I llavors feien coses com venir al final del taller i dir-me tio, tu ets un fucker, no? O jo què sé, quan explicava la vulva, com és la vulva, com funciona, no? I tal, em deien, tu has visto muchas, no? Ah, campeón. I jo, en el moment, com que no volia aixecar sospites, tampoc no m'atrevia a dir res i llavors al final entràvem en un joc molt pervers on ells em volien agradar i llavors jugaven a la complicitat masclista, de tractar les ties com si fossin objectes, i jo els hi volia agradar a ells i llavors jugava a la complicitat masclista de no tallar aquesta complicitat, de no dir les coses pel seu nom, de no dir això és complicitat masclista i no em mola gens, no? I llavors, uns per agradar un i l'altre per agradar l'altre, al final estàvem jugant a un joc que era molt pervers, però ni per ells ni per mi, sinó per totes les seves i les meves companyes, no? I llavors, en algun moment vaig dir, vale, això és contraproduent, vinc aquí a intentar explicar algunes coses i a fer prevenció de violència, que al final és el que fem moltes vegades quan fem educació sexual, i a través de la meva actitud n'estic generant unes altres. I llavors vaig dir, prou, els he d'explicar. I la meva manera d'intentar trencar amb aquestes complicitats masclistes, i això ho dic perquè crec que és molt important com a tios que treballem en l'àmbit socioeducatiu pensar com tallem les complicitats masclistes, no només com no les alimentem, sinó com posem límits molt clars a les complicitats masclistes que en la nostra presència estaran passant constantment, perquè és l'única manera que els hem ensenyat als xavals de relacionar-se entre tios també amb nosaltres. Total, que la meva manera d'intentar tallar les complicitats masclistes va ser explicar-los que era un tio trans, que era la manera que tenia més a mà, també la que em feia sentir més insegur, la veritat. I llavors, quan els explicava la vulva, com és, com funciona, em deien, tio, tu has visto muchas, no sé què. I jo els deia, no es que he visto muchas, es que soy un chico trans y tengo una. I llavors, silenci, no? Tots allà, donant-se cops de cols amb el del costat, tio, bro, has visto tal. Però llavors, de sobte, començava a passar alguna cosa que no m'havia passat abans i que era molt fort. Que es començaven a aixecar mans, tipus, perdona, ¿puedes volver a repetir eso que has dicho antes de que el tamaño no importa? No, mira, es que a mí cuando se me pone dura se me tuerce como para allá. No, que yo, es que no consigo correrme porque igual es la medicación. No, començaven a aparèixer coses relacionades amb sexualitat, en aquest cas, que era del que parlàvem, però que mai en cap cas havien aparegut abans. I em va semblar interessant perquè em feia pensar com de sobte jo no tallava abans aquestes complicitats masclistes per por que es trenqués el vincle, però era un vincle absolutament fictici, i quan de sobte jo posava la meva vulnerabilitat en joc i que em sentia posat en risc, després també un risc relatiu, perquè a veure, jo tenia 30 i pico d'anys i ells 15, jo soc l'adult, vinc a parlar de sexualitat, vull dir que era una vulnerabilitat molt relativa, però bueno, a mi em feia por, per això no ho feia. I en el moment en què jo posava la meva vulnerabilitat en joc, ells posaven la seva, i això permetia crear un vincle educatiu des d'un altre lloc molt més honest i molt més bonic, la veritat. Total, moltes coses tenim a pensar els tios en relació a l'àmbit socioeducatiu, els tios adults, sobre quina relació pedagògica volem generar. A veure... mare de Déu. Total, us posaré un videíto perquè crec que quan arribem a treballar en un grup de tios, o no necessàriament ha de ser un grup de tios, pot ser un grup mixt, però on la dinàmica de la masculinitat és la dinàmica que domina el grup, que és, en la majoria de casos, és molt important poder llegir els grups i saber què ens trobem. Llavors, això és l'espoiler, però vaig a posar-vos un vídeo que ens fa pensar una mica sobre la dinàmica de la masculinitat als grups. Com esteu? Esteu bé?
Podeu fer així o així. Gràcies. Vale, el vídeo. És un vídeo de física o química, física i química, no me'n recordo com es deia, de l'any de la Picó, però que a mi em funciona molt per veure dinàmica de masculinitat. Normalment jo el poso i el vaig parant. El poso per treballar amb ells perquè certament ells reconeixen molt més les dinàmiques al vídeo que les dinàmiques que estan passant a la classe. Vull dir que tu a vegades arribes a l'aula una dinàmica de masculinitat amb una tensió que es pot tallar, tots allà vigilant els altres, què diran, intentant ficar-se amb l'altre i fer la broma més aguda per escalar posicions i no sé què, però quan els hi dius ei, penya, us adoneu que us tracteu fatal, et diuen, no, que va, si somos todos supercolegas aquí, las tías sí que, pero aquí... Les tías sí que por la espalda, però aquí somos todos supercolegas. Hi ha una tensió, no? Vull dir que reconeixen molt més aquestes dinàmiques en els vídeos que en el seu propi espai, a la seva pròpia aula. Vaig a compartir el vídeo. A veure... Vale, sí que pararé un moment, em sentiu? Em podeu fer així si em sentiu? Vale, i el vídeo també se sent, oi? Ah, mig. Vale, doncs ara, a veure, 209. Deixo de compartir i el tornaré a compartir. Intentaré compartir-lo millor amb el so, perquè portem 2 minuts de vídeo i quan en aquests 2 minuts de vídeo jo el paro i els hi pregunto en aquest grup de col·legues, per dir-los d'alguna manera, qui és el líder? I et diuen, clarament, el que va en cadira. I dius, i després el Roset, i després el morenet aquest que parla al final, i els altres, i et diuen els altres entremig, no? 2 minuts de vídeo, i de fet menys de 2 minuts, en un minut de vídeo, ja ho tenen claríssim. I és molt interessant perquè els hi preguntes, per què? Com ho sabeu que és aquest el jefe? I et diuen, doncs perquè és el que li riuen les gràcies quan parla, no? Perquè ell parla i tothom calla, no? Perquè quan es fiquen els uns amb els altres, aquest es fica amb l'altre i l'altre es fica amb l'altre, no? I al final el d'estatus més baix és el que més acaba rebent, no? Vull dir que ells ho veuen molt clar. I de la mateixa manera que ells ho veuen al vídeo, quan tu entres a una aula o coneixes a un grup, moltes vegades amb 2 minuts, a vegades necessites una mica més, però 5 minuts, a la que comencen a parlar, ja ho veus molt clar com es distribueix la jerarquia, no? I ells ho veuen molt clar al vídeo. El seu propi grup no tant. Vaig a intentar tornar a posar el vídeo. Ah, és que em faltava marcar una casella. Ara el sentirem bé. Sí. Vale. Ara sí, el deixo fins al final, vale? El paro aquí perquè ja està quasi acabat, al final no salta. El podeu trobar al YouTube, aquest vídeo, que ja us he de dir que no és un vídeo superideal, vull dir que té coses que patinen, no és gens respectuós amb la diversitat funcional, no vull dir que l'altre tipus, el pitjor que et pot passar a la vida és anar en cadira de rodes, però és cert que és un vídeo molt funcional per poder treballar dinàmiques de masculinitat entre tios, amb grups de tios que no les veuen en el seu propi grup i que en el vídeo sí que les reconeixen. I és una mica per pensar, una mica això, com funciona la dinàmica de la masculinitat dels grups. Moltes vegades, quan entrem a l'aula, ens trobem un grup que està marcat, sí, un grup només de tios o no només de tios, però moltes vegades marcats per dinàmiques de masculinitat. I aquestes dinàmiques de masculinitat són dinàmiques bàsicament de competència, no? Dinàmiques on hi ha un grup de tios competint entre ells per a veure qui és el jefe una mica, no? Pel lideratge del grup, perquè la masculinitat en si competeix. Com competeix la masculinitat? No què és el que et dona punts de masculinitat per anar pujant en aquesta escala? Doncs una, demostrar que tienes un par de huevos, no? 2, demostrar que ets molt fort, no? L'escena del pulso. 3, demostrar que ets molt sexual, heterosexual, per suposat, no? I 4, demostrar que ets molt hàbil ficant-te amb els altres, no? Aquesta dinàmica que li diem la dinàmica de l'atac que circula. Perquè quan tu et fiques amb els altres, puges posicions i
Per tant, i això no és una justificació, però és algo molt important entendre com funciona per poder intervenir, moltes vegades l'atac forma part d'una estratègia de supervivència, quasi, és a dir, no justifica l'atac, però és cert que trencar aquestes dinàmiques és molt complicat. Quan hi ha una dinàmica d'aquestes heavies de competència entre tios, el tio que no... Bueno, també pots fer com el personatge del noi que va amb la noia, que a aquest no li interessa gens aquesta dinàmica. Vull dir que en aquest vídeo hi ha dos grups. El grup dels tios que realment ho passen tots fatal tot el rato, menys el líder, que una mica menys, però n'hi ha dos que pateixen fort. I després hi ha l'altre tio que no li interessa aquesta dinàmica i se surt del grup molt intel·ligentment. Però quan estàs allà, moltes vegades no entrar a competir, és a dir, no jugar a la dinàmica de l'atac, implica baixar, i baixar implica pillar. Llavors, és molt important quan pensem en la intervenció, perquè ja els hi podem dir, penya, us n'adoneu que us tracteu fatal, que et diuen, no, si aquí somos todos muy amigos, no? Clar, per què? Perquè ningú està disposat a reconèixer que aquesta dinàmica li fa mal, perquè reconèixer que aquesta dinàmica et fa mal és reconèixer feblesa, i reconèixer feblesa és baixar posicions, i baixar posicions és pillar en les dinàmiques de masculinitat. Llavors, les hem de poder trencar des d'un altre lloc, i jo crec que un dels llocs o un dels recursos que a mi més em funcionen per trencar aquestes dinàmiques són els límits. Límits molt clars al machiruleo i límits molt clars a l'atac. Jo crec que també hem de ser conscients que moltes vegades la gent que busca aquest lideratge a través de la masculinitat, vull dir que el líder més líder, que moltes vegades és el machirulo, però no el machirulo, és a dir, a veure com us ho explico això. Als instituts ens trobem molt que hi ha xavals que reprodueixen el discurs de Vox, podríem dir, xavals provocadors, que saben que el discurs de Vox és contracultural al nostre centre, diguem, i que provoca i que tal, i allà estan, reproduint el discurs de Vox com a la seva manera de provocar. Però, en general, els xavals que reprodueixen el discurs de Vox no són els líders més líders, són xavals disruptius o així, però el líder més líder és una masculinitat machirula que es fica amb els altres, però que és reconegut per tothom, no? I crec que, evidentment, hem de posar límits als xavals disruptius provocadors, però que hem de veure també que moltes vegades els xavals que reprodueixen el discurs de Vox estan intentant agafar-se a aquest model de masculinitat per guanyar rang dins del grup, perquè quasi que és l'únic a el que es poden agafar. Vull dir que moltes vegades aquests xavals que s'agafen això perquè no es poden agafar a cap altra cosa per guanyar reconeixement. Llavors, poder veure això també ens permetrà intervenir des d'un altre lloc. Us torno a posar el PowerPoint i ja quasi acabo i obrim una mica de paraules. Bueno, quasi acabo, a veure. Total, què ens trobem? Saber llegir el grup. Ens trobem una dinàmica de competència, el que li diem el mandat de demostració perpètua, vull dir que la masculinitat al final és aquest teatre on ells han d'estar representant la masculinitat tot el rato, perquè si en algun moment la deixes de representar, això et fa baixar. I què és el que has de representar, el que has de demostrar tota l'estona? Per això, que tens un parell d'ous, que ets molt sexual, heterosexual, que les coses no t'afecten, que tens autocontrol emocional, que t'apanyes sol i que no ets ni maricón, ni femení, ni res que es pugui semblar a la feminitat. Llavors, clar, amb aquesta dinàmica, evidentment, moltes vegades el grup és clau, perquè si no hi ha grup, no hi ha machirulo a aquest nivell. Vull dir que moltes vegades,
com que la pròpia dinàmica de grup t'exigeix una demostració perpètua, la demostració té sentit si hi ha el grup. Si no hi ha el grup, llavors la masculinitat segueix estant allà, però d'una altra manera. I per tant, són dinàmiques molt difícils de transformar perquè la transformació ha de ser grupal, perquè si no, un sol no deixarà de reproduir aquesta dinàmica, perquè quan deixes de reproduir, com dèiem, baixes i pilles. I al final, tota aquesta dinàmica clarament té a veure amb una dinàmica de poder. I això ho dic perquè moltes vegades sentim aquests discursos amb els que jo estic absolutament en desacord de no, és que els tios són així o representen aquesta masculinitat perquè és el que els agrada a les noies. Un altre cop posant la responsabilitat d'aquesta masculinitat i d'aquesta violència sobre les pobres noies que l'estan patint. I jo crec que després d'observar molts grups de xavals, jo veig molt clarament que no tenen aquesta masculinitat perquè és el que els agrada a les noies. Vull dir que, evidentment, a tothom ens agrada i a tothom ens sedueix l'èxit social, diguem. Llavors, en general, els líders i les persones reconegudes ens agraden, però no ens agraden perquè siguin uns machirulos, perquè siguin violents o perquè ens tracten malament. Llavors, jo tinc molt clar que no és que els tios són així perquè és el que a les ties els agrada, sinó que els tios són així per agradar-se entre ells, és a dir, que el poder circula entre els tios i són ells els que es donen el reconeixement. Després, a les noies que els agraden els tios, els agradaran els tios que tenen èxit o que tenen reconeixement com a tothom, però no perquè siguin uns machirulos descarnaos, sinó perquè tenen èxit, però que el que els dona el poder, el que els atorga el poder, no són les ties, són ells entre ells, i el poder circula entre els tios, jo ho veig molt clar. Total, estratègies possibles, deia, límits, molt important, posar límits molt clars a les violències entre tios i a les violències dels tios cap a les persones LGTBI, dels tios cap a les ties. Límits molt clars a les violències, tenint en compte també que són adolescents i que no són adults i que moltes vegades s'agafen això per poder escalar, no tots, però vull dir que jo crec que hi ha, diguem, dos grans tipus de líder, de líder machirulo. Un que seria el líder machirulo que té pasta, que és guapo i que sap molt bé com funciona la dinàmica del poder i del reconeixement i la fa servir també en relació a la masculinitat. Aquest és una figura. I l'altra, la figura del líder que l'únic que es pot agafar per tenir reconeixement social és a la masculinitat. Són dues figures diferents que crec que requereixen intervencions diferents. I això, i que quan posem límits, si estem treballant amb joves, tinguem molt clar que són joves i que no són adults, i que moltes vegades, com deia abans, posem sobre els joves la responsabilitat i el pes de moltes violències que són molt més pròpies del món adult que del món juvenil. Evidentment, ells comencen, per exemple, amb el vídeo que veiem abans sobre el porno, ja ho veiem com aquestes violències es van cultivant i es van generant i estan allà reproduint aquesta idea de que les ties són objectes, de que pots fer amb elles el que vulguis, però moltes vegades la gran majoria de les violències més directes o més greus són més pròpies del món adult. Llavors, crec que és molt important que posem límits a aquestes violències, però que siguem acollidors i acollidores amb les persones. Això, perquè són joves i perquè estan aprenent i perquè si volem treballar amb masculinitats també és perquè confiem que hi ha canvis que poden fer. Llavors, jo el que els dic és aquesta actitud aquí no té lloc ni la tindrà. Vull dir que en absolut això no passarà. Però tu sí que tens lloc i a més m'agradaria molt que hi fossis. Llavors, com ser molt contundents amb les actituds, però acollidores amb les persones. Comprometre'ns amb el seu benestar, dir que per nosaltres és molt important que estiguin a gust i que tothom ho estigui, per tant, que siguin espais on ens tractem bé. Vaig molt ràpid, I contrarrestar la socialització diferencial, és a dir, sabem que els missatges que hem rebut sobre la nostra manera d'estar al món són absolutament diferenciats entre tios i ties i, per tant,
no? Com que moltes vegades jo em trobo a centres que em diuen no, aquí no som gens sexistes, aquí tothom pot fer el que vulgui. No, penso, home, doncs gràcies per no posar les noies a cosir, no? Però igual tenim una responsabilitat que va una mica més enllà, no? Vull dir que com a espais educatius no només tothom ha de poder fer el que vulgui, sinó que hem de contrarrestar alguna que ja està al camp, no? Que són aquests missatges absolutament diferenciats. Llavors necessitem, per exemple, connectar els nois amb la cura. Necessitem connectar les noies amb el plaer, amb el coneixement del seu cos, amb l'autonomia, no? Connectar els nois amb l'escolta, no? I això ho podem fer de moltes maneres. A vegades funciona treballar per separat, treballar en grups no mixtes, o a vegades simplement tenir al cap aquesta estratègia de hi ha missatges que els estan arribant que són diferenciats, quan generem missatges anem a veure, per exemple, on els dirigim. Jo què sé, jo, per exemple, en l'àmbit de la sexualitat, surt el tema de les pors, no? I quan surt el tema de les pors, començo i dic, vale, quines són les pors dels tios relacionats amb la sexualitat, no? I aquesta és una estratègia, vull dir que jo ho faig volent, que quan surt el tema de la por intento connectar els tios amb les seves pors que també en tenen, en lloc d'obrir el debat de les pors, perquè quan obres el debat de les pors sin más, les pors que surten sempre són les pors de les ties, però fins i tot els tios et diuen el miedo a que les duela, no? Vull dir que parlen de les pors d'elles i és com, bueno, vosaltres també teniu pors, no? Doncs anem a posar el focus en les vostres. Bueno, com coses així, no? Contrarrestar la socialització diferencial, diferents maneres i diferents estratègies possibles. M'agradaria aprofundir molt més, però no em dona. Llavors, la resta de qüestions les passaré molt per sobre perquè no em vull allargar gaire més, però qüestions claus a treballar. Això és el que parlàvem abans de treballar des del seu interès, des de temes que els hi cridin l'atenció, molts possibles. Temes claus, masculinitat i sexualitat. Primer, perquè la sexualitat és una gran via d'entrada per treballar masculinitat i després perquè la sexualitat és un àmbit on es donen moltíssimes violències, no només en l'àmbit de la parella, i quan treballem des de la sexualitat és prou fàcil anar virant des d'un tema que els interessa molt cap a com ens volem relacionar o com ens relacionem, eines, estratègies per fer-ho millor. Al final, sobretot els joves més joves volen molt fer-ho bé, i el que passa és que no tenen moltes estratègies ni tenen molta escolta i a vegades pesa molt més l'opinió del seu grup de col·legues que el que està passant allà en el seu espai d'intimitat, però hi ha esperança, jo crec. Masculinitat i emocionalitat, aquest és un clàssic, vull dir que moltes vegades sentim la importància de treballar les emocions, sobretot amb els nois. Jo també crec que és molt important i escàs, diguem. Masculinitat i risc, que és el temazo, aquesta cosa de per guanyar punts de masculinitat has de demostrar que tienes un par de huevos, i demostrar que tienes un par de huevos al final és assumir riscos. Llavors, per exemple, us explico només... La imatge que hi ha aquí a l'esquerra és un text d'una revista científica que parlava del balcòning. Coneixeu, suposo, la dinàmica del balcòning, i parlava de que un 97,8% eren tios i un 95% havien consumit alcohol, i llavors el títol era una qüestió induïda per l'alcohol que danya els turistes. I jo pensava, com pot ser que un 97% siguin tios i el titular sigui que està induït per l'alcohol? Com pot ser que no es consideri la masculinitat com el principal factor de risc? Si ho comencéssim a considerar així, igual hi ha coses que podríem veure abans i que podríem treballar d'una altra manera. I, finalment, no sé si és finalment, el tema de masculinitat i cura, en general, els tios estan molt desvinculats de la relació amb la cura i crec que una tasca dels entorns educatius és vincular-los amb la cura i amb la importància de la cura. Llavors, clar, jo a vegades em plantejo, què és a dir, un tio que entén que
menjar arròs amb tomàquet de dilluns a divendres, batuts de clara d'ou i anar al gimnàs 2 hores al dia és cuidar-se, quin concepte de cura està tenint, no? Vull dir que, clar, si tu entens que això és cuidar-te, com cuidaràs els altres, no? Estic fent una mica una paròdia, però bueno, ni tant, no? Llavors, pensant en la importància de connectar els tios amb la cura, no? A mi em venia al cap que clar, que una cosa important perquè puguin començar a cuidar és que puguin entendre o que puguin reformular què és cuidar, no? I perquè puguin reformular què és cuidar, jo penso que igual hem de reformular què és cuidar-se en primer lloc, perquè si tu entens que menjar arròs amb tomàquet, batuts de clara d'ou i anar al gimnàs és cuidar-te, doncs, bueno. El que passa és que llavors quan penso en connectar amb els tios amb les seves necessitats, amb què és cuidar-te, quines són les teves necessitats, penso, però sí, majoritàriament estan molt connectats amb les seves necessitats. Llavors, vull dir que al final la socialització masculina els ensenya a posar les seves necessitats per davant. Llavors és una mica complex perquè d'alguna manera és una socialització que ens està ensenyant a posar les nostres necessitats per davant i alhora a no reconèixer aquestes necessitats. De manera que al final rebem cura quasi per imposició. Llavors, jo crec que és una mica complex perquè no es tracta només de connectar els xavals amb les seves necessitats, perquè ells estan connectats amb les seves necessitats. El que passa és que no les reconeixen. No reconeixen que en tenen. Llavors, connectar amb primer quines són les meves necessitats i després entendre que la satisfacció d'aquestes necessitats hi hem d'arribar per negociació, no per donar-ho per fet o per imposició. Això que deia, en primer lloc, donar-los consciència de que tenen necessitats com tothom tenim necessitats. Això ens connecta amb que les altres persones també tenen necessitats i la qüestió és, anem a fer-les explícites, les nostres necessitats, en lloc de donar-les per suposar, d'aprendre a demanar. I, evidentment, a preguntar també quines són les necessitats de les altres persones. Jo, a vegades, com a estratègia cutre, molt cutre, que dius això no resoldrà res, però el que faig és, a la meva classe tinc un càrrec que, com el delegat, la delegada, l'encarregada Covid, ara tenim, o l'encarregat Covid, que s'encarrega d'apuntar la pissarra que ha faltat per Covid i connectar-lo online, i el càrrec de la planta, que és algo cutre que no transformarà totes aquestes relacions de poder, però jo penso, en una petita mesura, que l'encarregat de la planta, que intento que sempre sigui un tio, se'n recordi de regar-la, com una petita connexió amb una dinàmica mínima de cura. I finalment, això sí, última cosa, crec que és molt important, quan treballem masculinitats, treballar la qüestió de les complicitats masclistes. Vull dir que al final aquesta cosa que el poder i la violència es perpetuen perquè hi ha gent que les sosté, les alimenta o les legitima, i això es veu molt clar en els grups de joves marcats per dinàmiques de masculinitat amb aquesta dinàmica de complicitats masclistes. Tant gent que ho aplaudeix com gent que, com jo feia quan no m'atrevia a tallar-ho, ho veu passar i no intervé, al final, complicitats masclistes que estan sostenint aquestes violències. Llavors, per treballar-les necessitem primer identificar-les, donar-los eines per identificar què són complicitats masclistes, assenyalar-les, posar-los nom, això és complicitat masclista, i després donar-los estratègies per confrontar-les o generar-les col·lectivament, perquè certament, com passava en el vídeo del porno, que vèiem al principi, trencar amb les complicitats masclistes no és tan fàcil. El que passa és que és la nostra responsabilitat com a tios, però certament quan estàs sol allà necessites estratègies, perquè si no les tens t'atreviràs a dir una cosa, dos, però quan et diguin va, ja estàs com sempre, no siguis el maricón, doncs acabaràs dient un fucker com jo, què vols que li agradi? Però en canvi, si ho hem pensat col·lectivament, si tenim estratègies,
doncs moltes vegades allò que hem pensat col·lectivament és aquella resposta que si no l'has pensat no et surt, però que quan l'has pensat dius, podria dir això, no? Podria dir, doncs no sé, podria posar-li nom. Tio, això és complicitat masclista, o tio, sou uns putos escarosos, o no sé, jo tampoc no soc molt hàbil amb aquestes estratègies de pensar ràpid i donar bones respostes, però si les hem pensat col·lectivament i els hem donat estratègies, és més fàcil que puguin respondre i que puguin tallar aquestes complicitats masclistes que al final és l'element bàsic que sosté el poder i la violència. I ja, acabo aquí. Fem una mica de preguntes o debat o alguna cosa. Experiències que tingueu. Va, jo m'hi llenço. Gràcies. M'escolta? Sí. Val. Una cosa que m'ha esgarrifat una mica del vídeo aquest de física i química, quan la violència es transmet d'un a l'altre i acaba fotent una patada a una cadira. Si la cadira no hi és, qui rep la patada? Aquí, al tanto, la necessitat d'aturar les violències perquè és exactament el que acaba passant en els casos de violència envers les dones. Una altra cosa que m'ha agradat molt que fessis, Teo, que t'agraeixo molt, és que hagis desmentit que a les dones ens agrada no sé quin tipus d'home així matxirulo. I també m'agradaria saber, en algun moment es pot desmentir el tema de que els homes ho fan perquè és natural, perquè altres espècies també ho fan, no? O sigui, tothom té la imatge d'aquell documental de les dos amb els dos cabritos allà encallando cuerno contra cuerno. Doncs, bueno, aviam si algun dia també podem desmentir això. I una cosa que he observat de vegades quan estàs en grups de nanos que coneixes, que a més es coneixes de manera familiar, com es comporten amb el grup, però es coneixes en l'entorn familiar i el comportament és que no té res a veure. Els veus amb l'àvia, plens de petons, tendresa i tal, i això, quan et veuen i et reconeixen que tu saps que ells de vegades són tendres, o sigui, et rebutgen una mica dient, a ver si esta se va a ir de la lengua y les va a decir a todos estos que no soy un macho, que soy un tiernuco, no? Bueno, aquesta experiència a mi me la trobo i em sembla molt trist que algú hagi d'estar tapant-se sota la manta que potser és un tio tendre i que estima a l'àvia. I després, per acabar, una de les últimes coses que deies de les necessitats, a vegades com les interpretem com a dones, les nostres necessitats, a vegades ens les autogestionem o les assumim com a mancances, com a tal, i com a vegades aquest poder dels tios acaba convertint aquestes necessitats en exigències perquè te les acabi resolent un altre. Em sembla un abisme i interessant també aprofundir. I moltes gràcies, Nus, moltes gràcies, Teo. Ha estat una tarda super enriquidora. Moltes gràcies per la teva intervenció. Jo tinc algunes coses a dir, que no sé si fer-ho ara o si hi ha algú que vol reprendre i fem un debat una mica més obert. Marta. A mi em va passar el curs passat, a l'Institut Fem Educació Afectivo-Sexual, i tenia un grup on les noies estaven s'havien construït, s'ha treballat molt la feminitat, aquesta feminitat apoderada, que parteix del plaer, que busca... Tot això que has dit ho tenien molt clar. I tenia un grup de nois divers, amb construccions de masculinitats molt... I em passava que les noies acaparaven molt aquestes classes, fins que un dia va explotar la cosa i els nois es van queixar. Llavors, com que hi havia molta tensió, vaig decidir que feia una sessió només amb els nois. I em vaig quedar molt parada perquè hi havia una part dels nois, d'aquells que estan intentant construir una altra masculinitat i que tenen altres respostes i que se sentien molt malament perquè tot aquest treball
més des de la perspectiva feminista i de la perspectiva de gènere, els hi pesava com una culpabilitat, no? Que sempre se'ls feia responsable de tot. No? I vaig pensar, ostres, doncs he de començar a pensar com, clar, perquè dius, ostres, a sobre són les víctimes, a sobre que esteu al privilegi, no? A mi em va costar una mica, no? Dir, jolines, encima, no? Però dir, bueno, doncs això és el que hi ha, no? Com comencem a treballar des d'aquí, des d'aquests joves nois que han començat a construir aquesta masculinitat, però llavors senten com el peso, no? Que sí que estan convençuts que és una altra masculinitat la que ha de ser, però que encara estan com incòmodes i encara això no els fa còmplices de tot el que els està passant a les noies. Gràcies, Marta. Jordi? Sí, jo volia també comentar, gràcies per la sessió a Nus i a Teo, perquè ha sigut molt interessant i llavors heu concretat molt, llavors a mi m'ha donat moltes idees. No, jo, per exemple, aquest any em trobo en una situació amb un grup que les noies s'han queixat, un grup de 31 alumnes i més o menys la meitat seran noies, s'han queixat dels comentaris masclistes diverses vegades. I al final el que hem decidit, llançant-se una mica a la piscina, però per fer una intervenció, és fer un grup no mixte amb les noies perquè elles puguen expressar-se i sentir-se escoltades i un grup no mixte amb els nois per veure què passa. No sé si és bona idea plantejar-ho així, perquè ficar ja d'entrada als 31 tots junts en una hora de tutoria, els espais que tenim en els centres i això, i ens llancem una mica a la piscina. Ho treballarem molt des del cercle de diàleg, però llancem una mica a la piscina perquè tampoc tenim tanta experiència amb les dinàmiques aquestes. Però hem pensat que s'havia de fer alguna cosa, perquè si no també des de direcció, des de cap d'estudis, es plantejava molt el tema de la sanció, que està bé posar límits molt clars a aquest tipus de comentaris, però si us centrem en la sanció igual creem més polaritat. Només era aquest comentari per saber la vostra opinió. Moltes gràcies, Jordi. Mira, si us sembla, responc a algunes coses que han sortit, sobretot per no oblidar-me, i després tornem a obrir paraules. Sobre el tema de la violència amb la cadira, que efectivament, si no hi ha cadira, o a vegades quan hi ha cadira, qui acaba rebent. I certament moltes vegades a les noies que no estan presents en aquella situació els hi toca el rebre de violències contingudes que s'han generat en aquests entorns de competència masculina. Moltes vegades, jo quan treballant amb ells, els deia com, en aquest moment que estàs molt frustrat, què sents? I et diuen ràbia, la ràbia que és com l'emoció paraigües una mica dels tios, i la ràbia que et treu, i et diuen, em fan ganes de donar-li un cop a la cadira, de donar-li un cop a la porta. I llavors jo els pregunto, però quin era el teu problema? El meu problema és que el meu col·lega m'ha dit no sé què, i a tu et genera ràbia, i la ràbia et treu agressivitat, i llavors li dones un cop a la cadira o a la porta, o igual que sabem que és una altra forma de violència, violència ambiental, no és personal, però és una violència també. I jo els deia, però el cop a la cadira o el cop a la porta et resol el problema? I deien, te calma, ja, però et resol el problema? No, el teu problema és que el teu col·lega t'ha dit alguna cosa que no t'ha agradat. No sé si el cop a la cadira, igual té calma, però no sé si te'l resol, com una mica amb aquesta idea que ells tenen aquí la ràbia, que és l'emoció paraigües, i diem que és l'emoció paraigües perquè moltes vegades, com que hi ha molt poc treball emocional fet, quasi que l'única emoció que poden identificar és o l'eufòria de quan estic a l'estadi de futbol o mirant la tele, o la ràbia, però la ràbia en realitat és una emoció que amaga moltes altres coses, a vegades la ràbia amaga frustració, a vegades amaga tristesa, a vegades amaga inseguretat, però al final, de poc treballar-ho, al final l'únic que identifiques és una bola aquí que li posa el nom de ràbia, i clar, la ràbia l'únic que et treu és agressivitat. Igual si fas aquest treball de desgranar una miqueta més, li dius ràbia, però darrere d'aquesta ràbia què hi ha? Igual et portarà a prendre decisions que et puguin ajudar una mica més a resoldre el problema que tenies.
Sobre el tema que els tios es relacionen així perquè és lo natural, clar, doncs és cert que és un discurs molt estès i que jo crec que va tornant cíclicament, no? I és cert que els discursos essencialistes o neoessencialistes tornen a estar molt presents, no? I fins i tot dins d'espais amb pedagogies lliures o llibertàries, no? Que veuen molt de la pedagogia sistèmica i la pedagogia sistèmica té un puntet essencialista que jo crec que li hem de donar unes voltes també, perquè vaya tela. Tot i que hi ha coses que són molt interessants i que s'han de rescatar, però a vegades jo me'n faig creus del que estem justificant, dic, Quan jo em trobo amb grups d'adults o adultes que naturalitzen aquesta diferència, que naturalitzen aquest comportament i aquesta violència, jo intento no entrar molt amb quan hi ha de natural i quan hi ha de cultural, perquè és un debat sense fi. Vull dir que llavors jo intento estratègicament dir, doncs estem d'acord que hi ha una part que és natural, pot ser, i que hi ha una part que és cultural. No ens posarem d'acord amb quina és la part natural i quina és la part cultural, però sí que ens posarem d'acord amb que hi ha una desigualtat que ens sembla injusta i que volem resoldre. Llavors, sigui quina sigui la part natural i sigui quina sigui la part cultural, aferrem-nos a la part cultural, que és la que podem transformar, per intentar transformar aquestes relacions en relacions més justes. No com per intentar saltar el debat. Després, si la gent apreta molt, doncs també diuen no, perquè tal, la testosterona, i jo els dic, a veure, testosterona, jo me n'he enxufat molts anys i, escolta'm, no vaig pels passadissos tombant cadires, no? Vull dir que, sí. Però, bueno, que és un debat que a vegades és estratègic amb segons quins grups no entrar-hi frontalment perquè és un sac a hores, no? Vull dir que et pots estar allà moltes hores, no? Perquè es va fer un experiment amb ratolins, no? I és com, bueno, ja, però és que no són ratolins, no? Vull dir que són persones, les persones tenim cultura. És que és fort, no? A vegades les justificacions no som cabretes. Bueno. I sobre això que deies, Núria, de l'efecte del grup, és fort perquè és molt evident, no? I molt clar com els adolescents que coneixes en un entorn familiar de sobte estan allà a l'institut i són altres. I té molt a veure amb això que dèiem de l'efecte del grup i alhora és que jo hi ha un punt que ja ho entenc i més quan ets adolescent, que el grup d'iguals és tan important, que tothom vol encaixar i llavors és una cosa perquè si tu els hi fas notar senten que els estàs jutjant i jo m'imagino posat allà en una classe de primer d'ESO no sabria com fer-ho, tampoc, la veritat. Vull dir que és difícil i jo a vegades penso que també, vull dir que està bé que els anem donant aquests missatges intentant que no se sentin jutjats tampoc i que puguem entendre que de primer a quart, diguem, hi ha tot un recorregut, no? I que primer vols encaixar a tota costa sí o sí i que a mesura que vas creixent vas sent una mica més reflexiu, no? Vull dir que els hi donem també una oportunitat i un espai i una confiança de canvi, no? Igualment, jo sí que penso, això que deies m'ha fet pensar molt en aquesta idea de, clar, com transformem això? És que transformar això és molt difícil perquè precisament és una qüestió grupal, no? Llavors, les transformacions individuals no són suficients perquè després arribes allà al grup i el grup el que reconeix és el que reconeix i el que premia és el que premia, no? I fer una transformació de tot el grup és molt difícil perquè és un grup heterogeni que té referents molt heterogenis. Llavors, com ho fem? Jo crec que hi ha espais on han aconseguit fer aquestes transformacions, diguem, dels valors col·lectius. I uns dels espais on jo he vist, no tots, però un dels espais on jo he vist que això funciona i a mi em dóna esperança de pensar que és possible són els caus i els esplais. Evidentment hi ha caus i esplais, però jo crec profundament que els caus i els esplais són la llavor de la revolució. I en termes de gènere ho crec molt fort perquè realment són espais liderats per gent molt jove que han incorporat molt fort els valors del feminisme i que han aconseguit generar una estructura de valors col·lectiva on segons
a veure, també hi ha monitors de caus i esplais que són petits matxirolets, això vull dir que també passa, que la solució perfecta no existeix, però en general jo crec que fan superbona feina i que aconsegueixen transformar aquesta visió de valors col·lectiva que al final és el que sosté, el que té valor i el que no, el que té rang i el que no. Teo, perdona que et talli, però ja anem bastant tard, perquè en principi havíem d'acabar a les 8. Ostres, pensava que acabàvem a les 8:30. No. Estava intentant avisar pel xat, però veig que no m'has vist. No. I per això hi ha hagut gent que està marxant una mica en comptagotes, perquè imagino que s'havien organitzat així. Ostres, perdoneu, mil perdons, que jo intento sempre acabar molt puntual perquè em sembla una qüestió de cura i de respecte pel grup. Doncs tanco ja, només recullo aquestes dues altres intervencions, la de la Marta i la del Jordi. Jo sí que crec que fer treball no mixta és una superbona estratègia que pot funcionar molt bé. No és l'única, però és una estratègia que a mi m'ha funcionat molt bé. Crec que a vegades, quan abordem qüestions de masculinitat o de masclisme o de sexisme o així, és molt fàcil que surti aquesta guerra de sexes que està allà present. Jo crec que és important intentar no alimentar-la, però alhora entenc que surti perquè moltes vegades les xavales estan frigidíssimes i és molt legítim que ho estiguin. Vull dir, és que jo ho entenc perfectament, no? I alhora moltes vegades estan frigidíssimes dels seus companys, però moltes vegades estan frigidíssimes de tot el que, sent adolescents, ja els hi ha passat amb tios adults quan anaven pel carrer o amb profes seus, no? Vull dir que moltes vegades, i entenc també que ells moltes vegades, alguns, sentin que se'ls hi posa sobre alguna cosa que no és culpa seva o que ells no han fet. Però bueno, també amb aquesta qüestió de la culpa, jo a vegades també penso, bueno, fill, tampoc ets el centre del món, no? Vull dir que... Però alhora entenc molt bé el que dius, Marta, que igualment aquesta és la situació en la que ens trobem i hem de poder treballar pedagògicament amb això per no generar encara més distància, no? Vull dir que hem de poder, doncs això, no? Generar espais d'escolta, igual poder-los dir, bueno, doncs igual és que has d'entendre que les teves companyes estan fregides per coses que no necessàriament has fet tu, però que coses que tu tampoc no et passen, que pots intentar posar-te al seu lloc, perquè si et passessin, com estaries, no? Però sí, és una cosa que passa, que generen aquestes polaritzacions que jo intento rebaixar una mica perquè no és l'objectiu, però que alhora és que puc entendre perfectament. I res, em sap molt de greu haver-me allargat. Moltes gràcies per venir, per aguantar fins a aquesta hora i ens veiem per aquí per allà. Sí, des de NUS també donar-vos les gràcies i els que esteu aguantant també fora d'hora. I sí que ens agradaria molt, a totes les persones que us heu inscrit aquí en aquesta xerrada us enviarem de nou el link per descarregar-vos, accedir al recurs, descarregar-vos el dossier pedagògic, inclús aquesta xerrada que està gravada, i ens agradaria molt que ens féssiu un retorn de la part de la xerrada i també sobretot del recurs pedagògic, si l'utilitzeu, si no, si us sembla útil, ho podeu fer per mail i ho podeu fer al llarg del temps. Vull dir que potser ara no l'utilitzareu demà, no? Sí que ens podeu fer un retorn de si us sembla d'entrada a priori interessant o no, però en el futur, si l'utilitzeu, ens agradarà moltíssim tenir retorn. Per nosaltres és un recurs obert a tothom, ja veureu que té la llicència Creative Commons i tot això, però la idea és que arribi a tothom a qui pugui interessar i sí que ens agradaria tenir molt feedback d'una mica com s'està utilitzant o si és útil. No sé, Rocío, si tu vols dir alguna cosa més? No, que jo em passaria hores escoltant el Teo, ja ho sap. Teo, no sé si la gent que s'hagi quedat amb ganes de més pot seguir d'alguna manera o tens pensat fer alguna xerrada més o tractar aquest tema en un altre espai? Doncs la veritat que últimament jo estic currant de profe, curro més hores que un rellotge i llavors no estic fent gaires més coses, però estic molt... Vull dir que ja ho heu vist, que a mi m'encanta xerrar. Vull dir que estic molt disposat a xerrar d'això i del que jo treballo. Em podeu trobar per xarxes, tot i que no sóc jo molt hacker. I... Si alguna persona es queda amb ganes, com teniu el nostre contacte, et podem contactar via NUS també.
Jo sí que contactaré via vosaltres amb el Teo perquè vingui a Creixell a fer-nos una xerrada. Per cert, que el que vau venir vosaltres a fer a Creixell m'agrada molt al poble, vull dir que farem més coses. Gràcies, Txelo. Em deixeu fer un spoiler molt breu. El Teo i jo sabem una cosa, que pel febrer a l'Hospitalet es faran unes jornades d'estades feministes. I com que ara la Rocío preguntava si faries alguna xerrada més o no sé què, jo crec que el Teo s'ha compromès a fer-ne alguna. Cert. Sí? Quan tinguem el programa una miqueta tot això, si de cas us el podem enviar a vosaltres i el reenvieu a la resta dels participants d'avui, sí? D'acord. Que seran unes jornades que seran lo más. Brutals, sí. Un superprograma. Super. Escoles feministes. Us he deixat el mail al xat. El febrer, Ares. Creiem que el febrer, si les pandèmies lo permiten. El 12, en principi, no? En principi el 12, sí. Si ens envieu la informació, Núria, fem rebote a les nostres xarxes per a aquella gent que, quan sapigueu data i lloc, coses d'aquestes, per la gent que ens seguiu, així anem rebotant informació. Perfecte. Ara sí que potser... Molt bé, doncs moltes gràcies a totes i a tots per estar aquí, per estar a la nostra xarxa i per interessar-vos pel tema i pel que hem creat i per venir a veure el que havia de dir en Teo. Ens podeu trobar a les xarxes i esteu en contacte, teniu el nostre mail si necessiteu qualsevol cosa, allà estem. I Mali, no sé si vols dir alguna cosa més de comiat? Ja està, anem a sopar. Doncs moltes gràcies i fins a una altra. Adéu, Adalí, moltes gràcies. Gràcies, quina il·lusió veure-us. Adéu. Adéu.